jugarem a la patata calenta. Jo tancaré els ulls i comptaré fins a 10. Quan arribi a 5, diré calenta. Llavors, quan arribi 10 serà patata, qui tingui la pilota representa que és la persona que perd, d'acord? Esteu preparats? I a casa, com ho porteu? Vinga, va, que comencem. 1, 2, 3, 4... Calenta! 6, 7... Si s'escapa l'agafeu! 8, 9, 10! Qui la té? La tenies tu? Doncs em tocaria. Quin remei! Em tocaria sentar. Me l'ha tirat a terra. I ara jo faria amb el mateix. Home. Però ella assegut i ella dreta. Sí? Sí? Ara farem la patata calenta nivell 2. Es va complicant la cosa. Us posareu drets, us recolzareu... Llavors, sí, us heu de passar la pilota amb una cama aixecada i després l'heu de canviar. Sí? Vale. El mateix sistema. Si cau la pilota, l'agafeu, i a casa també, sí? Conto fins a 10, a 5, dic calenta, eh? Vale. Preparats? Preparats. Doncs vinga, ja. Passeu-vos-la. 1, 2, 3, 4... Calenta! 6, 7, 8, 9, 10! Ah, Cristina! Tramposa! Ara te sabries! Ha fet trampa! Ah, jo soc qui més! I ara ho faries tu, des d'aquí, terra, i tu des d'aquí. I ho tornaríem a fer. I nosaltres seguim jugant, eh? I a casa també, va. Des d'aquí. 1, 2, 3, 4, 5... Calenta! Canviem. 1, 2, 8, 10...